què fer? En tema de valors. Última fila. Reus. Reus. L'últim any tenien menys de 14 Sant Cugat. són inimputables. Estan continuant marxa Sant l'operació Cugat, dels molt bé. Mossos contra el grup I criminal de Reus. Molt bé, doncs ja podeu marxar. Gràcies. de maquinada Us ha agradat? Like, del país i que hi ha hagut una quinzena de Aquí li fotem. Aviam. Escolteu, anireu sentint el programa per aquí. Si veieu que alguna cosa us fa gràcia podeu riure i si no us fa gràcia rieu també, d'acord? Exactament així, sense cap mena de criteri. Estem molt contents que hagueu vingut. més detalls des de la Facultat de Biologia de la UB, el Martínez. Aquesta nit els textos que hi havia He connectat a l'Òscar. Escolta, Sí, no? O què? O no? a la Lluna han generat bones sensacions als estudiants, tot i que, com sempre, alguns s'hi han travessat alguna de les proves gramaticals. Hi havia un que era que havia agradat molt o que havia entusiasmat a la gent, llavors se m'han creuat els cables i he estat Molt bé. mitja hora. Sants Montjuïc. Tempestes al Pirineu i Prepirineu, però també al nord de la Catalunya central, sobretot Perdó? Can Sant Eugeni. del país augmentaran Sant Eugeni. l'ambient de ple estiu, tot i que la calor no serà tan intensa. Algun lloc en concret? Actualitzem d'aquí Sant a Francisco. la UNI també al portal de notícies RACO. Califòrnia. Bologna. La Unió Soviètica, Algun lloc concret de la Unió Soviètica? Baikal, Lago Baikal. On és això? Al final, Al final a Madrid, a Sibèria. Bueno, doncs ja podem marxar, gràcies, que vagi bé. Sant Andreu, a l'Illa. Barça! Escolteu, anireu sentint el programa per aquí. Si veieu que alguna cosa us fa gràcia podeu riure, si veieu que no us fa gràcia rieu també, d'acord? Exactament així, moltes gràcies. Hem penjat el missatge.